Satisfacció del sector de l'oci nocturn per poder tornar a obrir pubs i discoteques, uns locals que aquest cap de setmana s'han omplert i fins i tot han registrat cues als accessos, malgrat haver desaparegut el requisit d'exigir el passaport Covid als clients. Es tracta de la reobertura amb menys restriccions des que va començar la pandèmia. És la primera vegada que podem obrir a unes condicions una mica com les anteriors a la pandèmia, és a dir, amb l'aforament 100%, a l'exterior ja no necessitem mascareta, per tant això ja és un cert avantatge als llocs amb exterior, com terrasses i tal. Per tant, això és una gran millora i pensem que és un avantatge diferent, comparant amb abans, m'explico? Llavors, clar, veurem si aquest cop realment és la definitiva i no fem un pas enrere, però nosaltres pensem que sí, ara la situació sembla que està bastant millor. Només l'ús de la mascareta a l'interior dels locals ens recorda que estem en pandèmia, però a simple vista poques mascaretes es veuen. Entre els clients, satisfacció unànime de poder tornar a gaudir de l'oci nocturn. Yo tenía ganas de salir porque yo no salía desde Halloween. Y bueno, yo siempre, a mí siempre me ha gustado salir y este ambientito a mí me encanta y la verdad se echaba de menos. Bueno, hacía falta un poco de recuperar un poquito este tiempo perdido. Y bueno, con responsabilidad sobre todo y bueno, un poco recuperar también las amistades y demás. Particularment em sento segur, amb els meus companys estem tots vacunats, no tenim ningun cas positiu a prop de Covid, tenim els antígens a la farmàcia si ens trobem malament. Jo particularment em sento segur a l'hora de sortir i d'estar a l'oci nocturn per la nit, sí. Enmig de l'ambient festiu, els professionals del sector asseguren haver-se sentit abandonats per com se'ls ha tractat durant la pandèmia. Catalunya és dels pocs llocs d'Europa que hem estat com hem estat, amb pràcticament sense indemnitzacions al sector a nivell econòmic. Hem tingut, ara ho comptava, farà quasi 2 anys que vam obrir l'última nit amb condicions normals i hem estat molt oblidats al sector. Nosaltres hem entès que en molts moments era moment de tancar o d'obrir amb molts condicionants, però hi ha hagut altres moments que se'ns ha deixat molt de banda, inclús que no érem ni notícia. O sigui, ara pràcticament hi ha hagut mesos que semblava que no existíssim. Amb la vista posada al futur, el sector augura els propers mesos molt bons, ja que, afirmen, la gent té ganes de sortir.